tres persones més. Havia estat també, havia de venir també visita el Joan Navalls, historiador, però per problemes laborals no han pogut venir nosaltres. Llavors parlar el Joaquim Besona, per trobar les col·laboracions del PSOE Carreu en el moment de la seva fundació. Com tots el coneixeu, el Joaquim Besona és el president actual de la secció de Ciències Socials, Polítiques i Econòmiques de la Ciutat de Natura. Va ser, i encara continua treballant activament amb la secció d'Història, Geografia i Història. Ell és geògraf, no és historiador, però té, diguem-ne, unes certes dedicacions històriques que val la pena de tenir en compte. Ell va ser president de la Comissió Local de Reus de l'Estiu de Catalunya, Verds, però no ha estat mai lluitant del PSOE. Després ens parlarà l'Enriquet Guadé sobre la visió de la gent de l'Assemblea de Catalunya del PSOE de la Guerra Civil. Enriquet Guadé, comencem amb tothom, és bibliotecari jubilat, està content de la part d'aquesta jubilació, suposo. Coneixem també molts anys de la seva feina de la UGT. És una persona molt vinculada a la casa, evidentment, i l'hem convidat com a la seva condició de secretària de l'Assemblea de Catalunya de Reus. Era conegut com a independent, tot i que tothom estava a la lluita per la democràcia, sabia que era lluitat del PSOE. I finalment, l'última persona que parlava, la Maria Hispano, que presentava la bandera, a l'hora que es posarà l'estat actual de l'autor dels paquets de Salamanca. En Maria Hispano Vilaseca és director de l'empresa Dos Puntos Documentació i Cultura SL, és responsable de l'àrea de memòria democràtica de Gira de Catalunya Verds i vicepresident del Sant Feliu de Codines Futbol Club. Alguns dels punts que ha tractat el Maria Hispano són el PSUC, Bandera Roja, Sostre d'Esquerra, la Matista d'Este Marítima, Can Girona, Alstom, Municipi de Paraules, Caire de Cedeix de Barcelona, els fons del Museu Reina de Barcelona, etc. Actualment gestiona també el Circ de la Fira de Barcelona i la Fundació Antoni Tàpies. Si us sembla, començarem per l'ordre que surt de la invitació i començarà el de l'última hora per l'organització del PSOE Carreu en el moment de la seva producció. Gràcies. Gràcies, Jaume. Bé, si el Josep Banquer hagués estat a Reus i no hagués estat mobilitzat com a capità a Barcelona, vam mobilitzar com a capità i treballava doncs, en temes de lleves i va ser un dels que va intentar fundar l'escola femenina de la República, l'escola militar femenina, i quan van entrar les tropes franquistes a Barcelona es va dedicar a destruir l'arxiu d'aquest organisme, tot i que un exalumne, com la Paquita Puig, la van afusellar, doctorat o unes altres alumnes, va destruir l'arxiu. Aquí a Reus es veu que no van tenir aquesta prevenció, van anar en confiança, i llavors molts dels materials que avui ens presentarà el Marià, entre ells aquesta bandera, doncs el van incautar i els van incautar la platja i el van portar a Salamanca per poder fer una tasca de reparació. I doncs mira, tots s'han conservat. Si hagués hagut el conte aquí, segurament amb la seva manera de ser, doncs això no hauria passat. Bé, d'entrada, per parlar de la... Seré molt breu, tenia unes coses molt llargues perquè he investigat una mica, però el que he fet és anar una mica a l'arxiu i he trobat un comodat que va fer un soci de la casa, el Guillem Martínez, va trobar als encants una sèrie de documents i llavors es va donar com a comodat a l'arxiu local. Llavors, de propietat, em vaig trobar amb una llista dels militants de la Unió Socialista de Catalunya del 10 d'abril de 1936, abans de la guerra i abans de la fundació del PSOE. Aquesta llista és la que tenen aquí. Jo vaig conèixer tres persones d'aquestes, vaig conèixer l'Isidor Forniers, vaig conèixer que després va estar molt preocupament, a l'època de la Constitució, etc. Vaig conèixer el Salvador Torrell i Eulàlia, el Torrell de Reus, que avui he vist amb els documents aquests, que tot i que ella doncs, era coneixem com a bogista, una persona catalanista, una persona vinculada doncs, al món intel·lectual de la ciutat a través de la seva llibreria nacional, perquè venia llibres de catalans i estrangera, perquè també venia llibres en espanyol, doncs aquesta persona estava a l'Unió Socialista i a més tenim un document que, presentat a Tarragona, que diuen el Salvador Torrell i Eulàlia és un camarada de fiat. Per tant, la gent després de la guerra fa evolucions, però el 36 era un camarada de la guerra.
I l'altre que vaig conèixer és l'Albert Papasset, a la segona simpatia d'una, una mica més avall, la llista encapçalada pel Requesens, que el vaig conèixer en una visita que vam fer a Dijon. L'Albert Papasset es va enviar, era molt amic del Celestí Martí, el Celestí Martí doncs, va ser secretari del Comorera, i va fer l'evolució amb el Comorera, també, no? I llavors, doncs, les mateixes crítiques que feia l'apassionari, el Comorera i el Carrillo, el Celestí Martí, doncs, les va fer l'Albert Papasset. Però jo estic convençut que fins a la guerra va tenir una actitud militant dintre del PSOE de Catalunya. El 35 es van començar a crear els comitès d'enllaç i es va veure doncs, que hi havia dintre l'Unió Socialista dues tendències. Uns que volien apropar-se fent una Unió Republicana, Esquerra Republicana, i uns altres que tenien una Unió de tipus socialista, de tipus marxista i obrer. L'altre partit que va confluir, que era la Federació Catalana del PSOE, perquè hi havia unions i desunions amb la Unió Socialista de Catalunya, hi havia dues tendències, una que era la propera Prieto, aquests no van voler de cap manera fer aquest d'aproximació, i després hi havia l'altra tendència, la que diríem l'Arbo Cavallerista, també lligada a l'UGT, que aquests no només van apostar la gent d'aquí Reus a favor, sinó que van tenir l'alcalde del Sud, que era el Premier Europeu. En una reunió europea s'ha de dir que ell, el fet del 34, que jo crec que són molt il·lustratius, com parlem si eren revolucionaris o no, ell va estar presidia l'Aliança Obrera, que era una conferència de l'esport del sindicat obrer de la ciutat, i va ser actiu, el van agafar, va estar al Baixella Rus, i el Josep Banquer, que era l'altre element, doncs estava buscant armes del Priorat, que era del 7, i no el van agafar, va estar clandestinament fins que el van agafar el 35, i bueno, va estar un temps a la presó, però li van deixar a pagar una fiança, i el Front Popular va venir al carrer. Un altre partit que l'havia pogut confluir, que era el Partit Català Proletari, aquest era que estava molt lligat als dependents de comerç, una mica un partit una mica petit, i aquí no hi havia representació, i per tant, doncs, el que a vegades no l'haurem de comptar. Jo crec que el Celestí Martí, que va ser president del CAT i després va ser secretari del Comorera, venia d'aquesta corrent, que era la posició la més catalanista dintre la confluència, més sobiranista, per termes actuals. No? A vegades es diu que el Sud va fer una política de centralitzadora. De fet, els 6 de maig, els 6 d'octubre del 34 també són il·lustratius, perquè qui va morir defensant la Generalitat, el Taxi, que va ser un dels deus de mal enfrontament, va ser el Comte, que era, doncs, la seva gent, van ser la que després va confluir amb el Partit Català Proletari, i en canvi, l'estat català, hi havia el Dencàs, que era el conseller de governació, els germans, i a l'hora de la veritat doncs, van deixar el president Companys al Palau de la Generalitat i van estar amb les cloaques, com part dels fons de la Caixa de Caudal, que van fer cap a Tanja. Per vegades, quan parlem de banderes i de revolució, doncs, també s'ha de matisar una mica. El falta que va confluir és el Partit Comunista de Catalunya, que era, diguem, la federació, tot i que eren partits diferents del Partit Comunista d'Espanya, i en aquest grup hi havia un projecte, per exemple, que havia sigut un jornet, un parlarà a l'Enric, i hi havia la família Banquer, que tenen 6 germans, bueno, la seva dona, la Teresa Palau i Jorbe, va ser regidora de l'Ajuntament de Reus, amb el seu home. Abans ha vingut el Vilato, que era de la CNT, que va donar molt poc, perquè va haver venit de Pica Baralles, però la denúncia d'una ràdio clandestina, que ho va dir el comitè de la CNT, ho va dir l'Ajuntament o el de públic, i van barallar i se la van eliminar. I la Teresa Palau va ser regidora de Sanitat i Assistència Social i ha tenit una lluita doncs, anterior a la Fundació de l'Ajuntament. Bé, doncs d'aquesta confluència entre el que he calculat de la Unió Socialista i altres que jo havia fet, havia comptat que havíem ser el juliol del 36, un 150. Ara m'ha dit el Marià, que m'ha estat parlant, que no eren 150, m'havia equivocat, sinó que eren 160. I té la documentació de 170 persones que van fer el pas, no? S'ha d'estudiar.
Bueno, després d'aquest fenomen hi ha un procés de progressió exponencial, de creixement exponencial, que jo he agafat el treball de Pozzolini, Martín Ramos, que es basa en, per fer un càlcul de com evoluciona a nivell de Catalunya el PSU, i fa un càlcul de què passa el 37, i deixar fa un càlcul que el 37 arriben a ser 37, 38, el 38, després del 6 de maig, arriben a ser 40.000 militants, dels quals una part important, 11.000, estaven al tron, i a més hi ha una, arriben al final de la guerra, i hi ha un càlcul de la Conaverova, que és un estudi que es fa a Moscou, que es publica en català l'any 66 i en rus el 63, i parlo de memòria, i amb aquest estudi diu que arriben als 90.000. El José Luis Martín Ramos, el Mallargo i de l'altre, el Bugent, el Cotxec i tots aquests ho posen a la baixa. Es calcula que van arribar a uns 63-64.000 al final del 38 o al gener del 39. Això és un augment exponencial d'aquest fenomen exponencial. Llavors, ens trobem actualment, que això és el que volia dir, i em deixaré de parlar d'altres temes, una mica territorialment, veieu l'estudi aquest que us estava comentant, que estava basat també en aquest estudi. Hi ha un altre estudi que és, no es basa, només es basa en una entrevista a Serra, a Serra, no, es basa en una entrevista aquest que ha sortit, que era conseller, que va tenir que fer la qui ve, el Serra, Serra Moret. Aquest del Serra Moret diu que no era tan important la xifra, entre la de l'estat del PUM, però no té documentació al darrere. Aquest mapa és interessant perquè es veu la proporció de militants, el 38 de militants del SUC, per comarques, en referència al total de la població. Per exemple, si estiguéssim a Reus, de 27.000 habitants, hi havia 1.100 i escaig de militants del sud. I a Reus, si us fixeu, és una de les comarques on la proporció respecte a la població total de la comarca, i de Reus també es produeix aquest fenomen, perquè a Reus hi havia un 60% de la militància total de la comarca, es veu que era una de les zones més densament en proporció a la població total. Comparat amb el Segrià, que també és molt important, hi ha comarques com el Priorat, doncs, que tenen un fenomen una mica curiós, doncs, que també hi ha una presència molt elevada. Per exemple, la població de Torrent, que ja era important amb la Unió Socialista, doncs, també fa un augment molt considerable. La Unió Socialista també hi ha una relació del 36, que hi ha diverses poblacions amb l'estiu de Reus, que hi ha la de Torrent, hi ha la de Morell, hi ha de molts llocs de Catalunya. Si el partit Catalunya Socialista de Catalunya estava preparant la seva incorporació al sud i estava fent un procés d'eleccions executives i va demanar segurament a les seves militàncies que passessin relacions de poblacions, de militàncies, per tenir un cens precís. No? Per tant, aquí tenim un mapa que parla de Carreus en una zona important per la relació de població total militants del PSUC, del 38. És a dir, passats de 150-160 militants, hi ha aquest augment. Si passem, una altra crítica que es fa al PSUC és que diu que era un partit que es basava en les classes mitges, els que eren amos d'un taller, els que eren botiguers que havien de viure, els professors liberals, els
els oficinistes, els dependents, era una mica... I això doncs explicaria doncs, que no van ser prou revolucionaris com eren el Cocum, com eren el PNT i sobretot com eren els del País. És una cosa, una visió que s'explica. I això és totalment fals i amb aquest mapa es veu com les relacions de obrers que hi havia militant el partit en relació al total de militants del partit. Llavors és bastant, la sort del Baix Camp i d'arreu, hi ha la llista que tinc no l'he deixada, no ho tinc aquí apuntada, però és molt elevat. La majoria de militants incorporats de nou eren obrers o eren camperols. I a vegades en fenòmens com el que va passar a la Selva del Camp, que tenien 80 militants, una població d'aquella època, i això també és una ràtio molt alta, i això s'explica perquè va haver 40 militants de la Unió de Rabassalles, que eren d'Esquerra Republicana, que es van passar al PSUC, els devien fer molta ràtio. A vegades doncs, tenen, respecte a la resta de poblacions, una ràtio molt alta. Si us fixeu, hi ha tot aquest afany del que és el riu Llobregat, el Carbonell i tot això, que és molt densa perquè hi ha molta població obrera. Després, quan veiem la població agrària, veureu que és una zona clara. En canvi, l'equilibri que hi ha a la comarca del Baix Camp, doncs, o per exemple a la Ribera, hi havia Flix, que hi havia un color més llenç, però a Reus també era un lloc que havia la població obrera que estava estudiada al PSU, era alta. Tarragona, doncs, hi ha un voltant. Per tant, i ara, si passem a l'altre, veurem que el que fa a la població pagesa entre la militància, és a dir, els militants pagesos, entre els militants del partit, doncs hi ha una zona agrària, que és la zona de les Garrigues, la Sagrada i l'Urgell, i la zona de Gandesa, doncs, de la Terralta, que és un priorat, sí, un lloc molt de la Conca, de molt alta militància pagesa. En canvi, la llarga de la franja aquesta, que era molt negra, com el que fa obrers, en quant a pagesos, doncs no podria ser més propietari. Això a Reus té una traducció, doncs, que és un partit que creix amb obrers, de manera important. És un partit obrer, és un partit camperol a la seva comarca. Quines són els tòpics que s'han instal·lat i que d'alguna manera jo crec que són el que atribueixen l'història en funció de visions actuals? Un és que el PSUC era un partit que era militarista. Era militarista, que va haver-hi influència a l'exèrcit. Un altre que era un partit que era de classes mitges, que veuràs com si fossin el partit ideal del campalans, aquest ideal molt centrista, que els obrers si estaven ben educats en l'escola de treball, seria un punt, que era net, no podria dir massa cibral. Un altre dels tòpics d'això és que van créixer de manera negativa. Atacant els revolucionaris, el PUM, la PAI, l'atacant aquest sector, doncs això va fer que la repressió estalinista fes que creixin els epístols. Un altre dels tòpics és que va ser un partit, diguem-ne, centralitzador, el partit del 37. Això és fals, per exemple, quan van vindre aquí l'Òmnibus de la Mort, l'Escol Fresquet, que van passar per la Terra Alta i la Ribera del Priorat, van vindre aquí a Reus, doncs els responsables del públic de la ciutat, que era del PSUC, o com que, els va esperar rodejant tota la plaça Prima amb homes armats. I quan van entrar, van pujar i els van preguntar, escolteu, venim aquí a netejar la ciutat, i aquí no hi ha faccions. I va seguir el delegat, i diu, escolta, no tant, que estem rodejats. I van marcar, diu, si ho volíeu de fer, si no, potser no aneu al front, i ja està aquí. Van anar a veure la regulació de l'Ajuntament, el company diu, escolteu vosaltres, que teniu influència amb els vostres partits, per favor, demaneu-los que actuïn sobre l'ordre. Jo he pres les seves mesures, el que sigui, però els va dir que se sentia impotent en aquells moments del 37 per fer front a l'ordre comú. Per tant, posar ordre no vol dir que mesures centralitzadores.
I una altra part típica que les Clalles dic els que eren provenents del partit estalinista. Això tampoc és cert, perquè la gent que provenia del sector socialista, jo crec que durant la guerra van ser fidels al partit, majoritàriament. És a dir, això per la cosa de res. Al revés, si no hi ha les actes municipals, doncs es veu el paper que juguen els gent que provenia, per exemple, els requesets. Els requesets no està d'acord amb la dissolució de l'Ajuntament o la tardor del 36 per ser substituït per un Ajuntament del Front Popular, però després els plens surt que assisteix als plens. Tot un paper protagonista, com el Miquel Pere, com el Sants, també venia com un socialista que estava en aquesta llista, com el Gabriel Agustí, que a vegades hi diuen Agustí Gabriel, d'aquestes llistes, però va ser gent que va actuar el mateix. Serra Pàmies va estar actiu perquè si hagués destruït infraestructures, com diu la novel·la última, de la ciutat, i no les va destruir perquè no va voler, perquè tenia un càrrec rellevant. Gent com el Rafael Vidiella, que sobretot aquesta llista era una persona que venia de la col·lecció catalana del sol. Per això s'explica que durant tota la república, una cosa estranyíssima, fos francmaçó. Va estrany. El mateix banquer, amb les seves memòries, hi havia un comissari a la meva secció, a la meva capital, que és del sud, i és francmaçó. Com s'entén que aquest senyor, que és dels nostres, vagi per aquesta secta estranya? Clar, la gent que venia de la col·lecció catalana del sol, que té una tradició maçònica durant tota la república, molts ho van continuar sent. I el Rafael Vidiella, durant la república, amb el llibre del Sánchez el rei que estudia la maçoneria a Catalunya, doncs el veus amb tots els mullats, sempre venerable per aquí, venerable per allà. Vull dir que, a vegades, hi ha situacions, i ara que m'agradaria ja perquè és el final, hi ha situacions que demostren que aquesta gent va ser fidels al futur. Per què va créixer, crec jo, el partit de Reus i de Catalunya? Va ser, en primer lloc, perquè van ser fidels a la defensa del Front Popular i de la modalitat republicana. Després, perquè van intentar que prioritzar la defensa de la república. I res que van fer, van oferir els terrenys al ministre de la Guerra, que era de l'Ajuntament, amb una comissió que va anar a reunir l'Ortega i Banquer, i per fer un aeroport militar. I llavors va tomar la república, per tant, era una prioritat per aquesta gent fer una instal·lació militar a la ciutat. Un altre, sense fi de preparació militar, perquè una de les primeres discussions dels actes és si comprava l'Ajuntament una metralladora per posar per dalt del campanar, és la idea militar que tenia, per la gent que retirava, com explicava el Ramon Ferran, a dalt del Terrac, per dir, oh, un poc, un poc, doncs van municipalitzar l'empresa Espinós i van presentar com quin tipus de carregadors, bombes, de mata, fins i tot va haver un accident a Massador que van morir dos empleats. Per tant, prioritat era la defensa i la defensa passiva. I això ho veia la gent. Un altre és el mantenir la legalitat republicana. Hi ha el tema de l'estatut del Trip, que ja ens explicarà l'Enric, però, per exemple, el tema de la detenció de dos el Joan Soler, que era de la FAI, i després un altre d'un soci que anaven extorsionant a Botiguer, perquè van anar, segons el banquer, que parla del món escrit, que es parla de memòria, doncs, escrit als 60, a l'estiu, doncs, diu, això van anar a veure el Torrell, perquè, clar, si se li va recordar el Torrell, tenia una botiga i no se l'havia recordat a l'empresari que van anar extorsionant, que era un miró dels pobles miró. Llavors, els van detenir, els van posar allà. Hi havia una voluntat. Tenia el tema de la negociació, la gent del Superbús, per exemple, amb el tema de la donació de joies per part de les ciutadanes i ciutadans, ell volia que això estigués controlat per l'Ajuntament, que més bé s'ha fet un sistema, va inventar un sistema de triple rebut, perquè el tingués la persona que donava, l'Ajuntament, i un altre que l'Ajuntament que feia de receptor d'aquest material. I quan va anar al front, o el gent que han denunciat, que si no és tot l'únic, etcètera, doncs va anar al tenir, i a l'hora d'anar a menjar va voler pagar i va dir qui no es paga. I va trobar una cosa i no vaig fer un cidral, perquè primer tenia a veure el columna de Carles Mar. I el tema de, per exemple, quan critica el comunisme de l'Ibertari, que es va implantar a l'Argentera i a Dues Aigües, que van decidir
perquè ja estigujava el Josep Montseny o la seva filla, però van decidir doncs, que no hi havia diners, van vindre res quan se'ls va acabar la farina, i van dir, bueno, nosaltres venim a buscar farina, però bueno, l'hem de pagar, i com l'hem de pagar? Si ara no funciona, els diners no funcionaran a dues aigües. Però aquí a Rèxim, sí, no? Per fer l'organització. I això va fer, juntat amb la política de Tarradellas, d'apoyar-se una mica amb la TNT perquè se sentien febles, etc., va fer que molta gent d'Esquerra Republicana, molta gent que venia de la TNT, molta gent que no tenia partit, s'anessin incorporant a la teva política del procés. Perquè el PSUC pensava que si hi ha una organització proletària, guanyant-se els sectors a fins del Front Popular, amb la deserció de la burguesia cap a les forces feixistes, des d'una manera democràtica, a Catalunya seria possible una revolució social. Per tant, defensar la república i defensar el Front Popular no era una política reaccionària, sinó una política revolucionària. Per això, quan hi ha aquests historiadors, que molts toquen perfectament els documents, els municipals, els documents de memòries, etc. Hi ha un llibre que jo m'agrada molt perquè aporta molta documentació, que és Tres banderes d'una revolució, dels consocis. Doncs a partir d'avui jo el que contestaria que bueno, ara ja tenim tres banderes i la bandera de la revolució. Gràcies. La llista que té referència a les últimes hores, que ha publicat avui a la Vanguardia, és una llista de persones que la Generalitat ha de fer per poder tornar la documentació als descendents. Hi ha una llista publicada a la política, a la Vanguardia del dia d'avui, a la pàgina d'avui. Ara parlarà l'Enriquet Guadé sobre la visió de la gent de l'Assemblea de Catalunya del PSUC de la Gràcia. Bé, bona tarda. Jo seré molt breu perquè em sembla que hem vingut a sentir com parlava, com ara parlava el Maria Hispano, sobre la bandera precisament que s'ha trobat. Aquest és el motiu de la xerrada d'avui. A mi quan el camarada Quim Besora em va... Bueno, crec que camarada és una taula adequada del context de la conferència. Em va demanar que parlés d'una perspectiva de molt ja sobre el 75 o el 76, que era quan l'Assemblea de Catalunya funcionava a ple rendiment a Reus, que quina era la visió que hi havia del suc de la Guerra Civil i a dintre de les persones que formaven l'Assemblea, vaig estar pensant que això era un exercici de memòria, bàsicament. Pensar quines persones hi havia, de quina manera, i de quina manera aquesta gent parlava o m'havia parlat a mi de persones representatives històricament del suc en aquell moment. La memòria ja sabeu que és feble, si més no és selectiva, per tant segurament em despullaré molta gent, però intentaré fer una cosa breu i ràpida sobre el tema. Jo vaig entrar al suc l'any 1969 a Barcelona. No vaig tornar a Reus fins al 1975, que hi ha, abans d'aquest dictador, però sobre els primers d'any de l'any 75. Llavors em vaig incorporar al suc aquí, i aquí vaig conèixer el Francesc Pedrol. El Francesc Pedrol era un militant històric del suc de tota la vida, que era quasi cec, que era ja l'únic militant conegut a la postguerra a Reus, que la policia el deixava pràcticament en pau perquè no hi veia i tenia molt poca mobilitat, no podia pràcticament del seu pis, però era una persona, en canvi, amb un gran cervell i que havia estat organitzant moltes coses sense que se n'hagués enterat la policia en aquest cas, perquè el donaven com una persona invàlida i que s'estava molt quiet a casa seva. Però tenia contactes i realment havia fet coses. Aquest va ser el primer militant que vaig conèixer aquí al sud. Del superreus històric, per dir-ho d'alguna manera, i que venia, i que existia en aquell moment encara. De fet, el primer militant que vaig sentir parlar del suc, la primera persona del suc que vaig sentir parlar, va ser als anys 50 de la meva família, quan em parlaven del Soler Barberà. El Soler Barberà va ser jutge a Reus durant la República i la Guerra, i era una persona molt coneguda, que tothom en parlava, no hi havia massa dificultat per sentir parlar del Soler Barberà. Tenia un germà, l'Agustí, que vivia a Reus normalment, de forma permanent, i ell estava a Barcelona ben advocat, però en canvi
tenia molt bona premsa a Reus. A ell se li atribuïa una anècdota que no va ser protagonitzada per ell, però a mi me la van explicar, que sí que havia sigut així, que era el que abans insinuava el Quim Besora, que va salvar el monument del general Prim quan estaven construint els refugis a la plaça del Prim per tot l'exercici de la defensa civil davant dels bombardejos. Els de la CNT, que eren els treballadors obrers que estaven fent els refugis, van estar posant tots uns terraplens a sota de l'estàtua del pedestal del Prim per poder fer baixar l'estàtua i destruir-la i convertir-la en canó. Doncs l'anècdota que a mi m'explicava era que el Fuego Clara va sortir i va dir que aquest senyor era un militar liberal que havia estat defensant els liberals, havia estat defensant el poble, tot això. I ell va ser el que, segons l'anècdota que m'explicaven, el que va evitar que es tragués el Prim a terra. Quan això, de fet, va ser el banquer, que abans en parlàvem, que era el cap de l'ordre públic de la ciutat, i juntament amb l'alcalde que hi havia en aquell moment, que era l'Antoni Llauretó, que era precisament un alcalde militant de la CNT que va convèncer els seus correligionaris que no tiressin endavant tot el mes. Abans ja hi havia hagut l'anècdota que segurament també coneixeu, que és que hi havien tret l'espasa al general Prim i saludava amb el puny en l'aire, i això sembla que ho va fer militants del món. Anem a l'Assemblea de Catalunya. L'Assemblea de Catalunya no es feia gaire història, eren temps difícils en els quals s'anava, les reunions eren semiclandestines, semipúbliques, semiclandestines, però s'anava per fer. Hi havia moltes coses a fer i la gent no anava a explicar batalletes de l'època, però sí que hi havia antics militants de gent que havia viscut la Guerra Civil i tot això. Per exemple, estic pensant en aquest moment en el Carles Martí, que després va ser alcalde de Reus, que venia d'Esquerra Republicana i en aquells moments era militant del Partit Socialista de Catalunya, que aquest parlava d'èpoques de la guerra, parlava de l'alcalde que hi havia hagut del Fuc, el Ramir Ortega, o sigui, tenia memòria i ens feia explicacions de vegades precisament per centrar en alguna reunió o en alguna intervenció temes d'unitat, temes de coincidència política entre gent de diferents tendències i diferents proporcions. Carles Martí parlava amb molta admiració de Soler Barberà, per exemple. Després hi havia l'Anton Batlle, l'Anton Batlle era un militant del Partit Nacional de Catalunya, que no parlava gaire bé dels comunistes, tenia una certa prevenció, però que en tot cas hi tenia un respecte i tenia una admiració i sobretot els vells militants del sud els hi valorava la seva persistència i el seu valor, d'alguna manera. I el que més parlava del tema del sud, a part el Celestí Martí Salvat, havia sigut el secretari del Primorera, com abans ha dit el Besora, però no parlava dels temes de coses de partit, sinó anava per feina directament i treballava des d'un punt de vista molt marxista, enfocant les coses cap a aconseguir la unitat i aconseguir el canvi que tothom esperava l'any 75-76. I el que més en parlava, i el que sí en va parlar, i a més llargament després en vam estar parlant, va ser el Xavier Amorós. Xavier Amorós, que després a les seves memòries ha explicat moltes coses de la vida de la postguerra de Reus. Per exemple, amb el Xavier Amorós havíem parlat dels germans Banquer, en aquella època de l'Assemblea de Catalunya, o només del Josep, si era el seu germà, que em sembla que tenia un germà que va morir al front. Sí, doncs, del Ramir Ortega, de l'alcalde, sobretot del Josep Simó i Bufarull, que havia que era el cap de defensa per Cimarreus, era un arquitecte, que havia sigut davant del Pau de Reus també, i el Simó Bufarull va ser el cap de defensa passiva que va ser tot el que va instal·lar, el que va fer el sistema de recursos de la ciutat. Llavors això ell creia a l'alcalde Ortega, per una banda, i el Simó Bufarull, que tot i que era republicà, em sembla, era una persona molt valuosa, molt important de la gent de la guerra civil de la ciutat. A les seves memòries, l'Amorós es refereix sobretot a l'època dels anys 60, dels 50-60, a tota l'evolució del sud. Parla evidentment del Francesc Farol, que ja no he parlat, que un militant sec, parla del Llorenç Ribas i Rosenc i de la seva dona, l'Anna Sobranyes, que van ser cap a Reus cap a l'any 59, que estaven exilats a França i van tornar a entrar aquí, que es van dedicar molt, sobretot al treball obrer,
parla de l'Isabel Llàcer, que va fer cap a l'any 66 aquí a Reus, ser un professor de l'institut que va organitzar, reorganitzar el partit, sobretot a nivell d'estudiants del sector estudiantil, que després va ser important tot aquest funcionament. I ja només em queda, ja per acabar, per no allargar més, parlar del projecte de la pastaleria, que potser alguns en recordeu d'una pastisseria de la plaça del Prim que feia Puget, doncs el Puget de la pastaleria, Puget era membre del Partit Proletari, del Partit... Comunista Català. Exactament. Que havia sigut un dels fundadors del Sud de Reus i que a la clandestinitat havia estat considerant-se militant del Sud durant tota la postguerra i durant tota la... fins a la transició. No es va donar a conèixer com a militant del Sud fins al moment de la liberació del Sud, perquè estava molt espermentat, segons ell explicava, de la repressió que hi havia hagut a la ciutat a la postguerra. Ell explicava, ell i dues persones més de les que no recordo el nom, van ser cap al local del Sud en el moment de la legalització per donar a conèixer, i jo recordo haver fet una entrevista amb una publicació que feia amb el Sud aquí a Reus, que es deia Avant, on explicava coses sobretot sobre la repressió de la postguerra. Ell explica una cosa que m'agradaria ja per acabar d'explicar aquí, que és la reconstrucció del Sud que es va fer a l'agost de 1939, quan tothom ja s'havia acabat la guerra, quan havia entrat nacional, perquè havien fet esbandida, havien detingut a molta gent s'havia exiliat. A l'agost del 39 es van reunir unes 40 persones a la boira dels Sobranyes, que és la carretera de Tarragona, que ara l'han reconstruït i està molt bé, i no sabem quina prioritat té, o jo no sé almenys quina prioritat té. S'hi van reunir un grup de militants del Sud, una trentena de persones, per constituir un nou comitè local, que va presidir Àngel Olaya. Àngel Olaya era un antic militant, he demanat si tenia documentació d'ell, però segurament ja sortirà, un antic militant del Sud de Reus, que pel que sigui es va quedar per aquí, eh? I va constituir un nucli que es va aconseguir coordinar amb altres pobles i ciutats. I va mantenir la publicació de La Joven Guàrdia, que era una revista clandestina del Sud, i Lluita, que sortia des de Tarragona. A finals d'any, fins a final d'any, o sigui, estem parlant de l'agost, en plena postguerra, els militars de Tarreu, la falange de Tarreu, la guàrdia civil, etc. Fins a final d'any no els van detindre. I Olaya, com a dirigent, el van portar a la presó Model de Barcelona i el van condemnar a mort. Però un grup de militants del Sud, disfressats de soldats i amb documentació falsa, que justificava el seu trasllat a Madrid, el van recollir Olaya de la Model i en camions militars li van facilitar la corrida i li va exiliar a l'Ocans. Això ho explicava el Buquet i això després ho ha recollit la Montserrat Duc en un llibre que es diu Reus de Tauvillers Franquisme, a partir precisament de les explicacions d'aquestes que nosaltres hem recollit el Buquet i d'altres militants que hi havia a la ciutat. Bé, això no, ha sigut una pinzellada una mica de veure què passava amb el Sud de la Guerra i en tot cas ja deixo la paraula el senyor Marià Gispar. Bueno, encantat que m'hagueu convidat. Jo sempre dic que hi ha una història que es projecta i hi ha una història entre murs també, no? I quan aquí es presenta en el tercer to la història de la bandera, jo penso que és de justícia començar per donar-vos una visió de l'història lluita per la recuperació d'aquests papers de Salamanca, que va molt més enllà d'Iniciativa, molt més enllà de Reus, i molt... tot suma, no? I jo crec que ho lligo una mica amb la història de Catalunya, perquè crec que aquest país ha guanyat moltes batalles des de la unitat i des de la perseverància, i aguantant, i lluitant, i penso que hem guanyat moltes batalles. Aquesta és una de les que hem guanyat i, per tant, l'acte d'avui és un acte de celebració. Jo penso que molt sovint la gent de progrés o la gent demòcrata recordem molts fracassos i ens costa molt celebrar les victòries. Sí. I jo penso que aquesta és una victòria, que avui podem estar aquí parlant, que jo pugui estar parlant dels papers recuperats, etcètera, etcètera, doncs és una celebració. Això d'entrada i segon, això forma part, és la punta de l'iceberg d'una lluita que ha portat aquest poble, i aquest poble, dic aquest poble com a la gent demòcrata, no em refereixo tant al tema territorial, sinó al tema de dignitat, doncs des de l'any 77, des d'un principi del procés democràtic en aquest país,
hi ha gent, com sovint passa, que ha conservat fils de la memòria, no? Fils, i llavors aquesta gent canta i diu, escolta, hi ha uns documents d'aquest país, que aquest país em refereixo al país de la dignitat, perquè són papers robats a Catalunya, a Aragó, a Andalusia, a València, no només aquí, que van desaparèixer a cop de pistola, que els van robar, i que en aquests moments estan en un arxiu militar de Salamanca, un arxiu històric. Aquesta gent, curiosament, parteixen de grups com el del senador Senillosa, lligat al centre i al centre dret, el grup del pensador, i lligats al Josep Benet. És a dir, són gent que comencen a moure el tema per treballar. A partir d'aquest fil de la memòria es va crear uns comitès de treball, unes comissions unitàries que acaben amb la constitució de la Comissió de la Dignitat. És aquest grup heterogeni on hi havia arxivers com jo, on hi havia partits polítics, entitats, que reclamen uns papers. No tant uns papers en el sentit de Catalunya contra l'estat espanyol, sinó en un sentit de republicans, catalans i d'altres llocs, que tenen tot el dret a reclamar els papers que han estat robats. Entre d'altres coses, perquè molts dels papers que es recuperen a Catalunya són també de castellans, d'andalusos, de murcians o de gent de Salamanca que estaven aquí lluitant en el front. És a dir, el que sorprèn, i abans comentava el company, el que sorprèn és que altres àrees de l'estat espanyol no demanin els seus papers. És a dir, no entenen encara com la gent d'Esquerra Unida o de qui sigui, de Sòria o de Salamanca o de Bilbao, no demanin uns papers que van estar robats a punt de pistola i que al final s'hagi convertit això en una de les altres lluites territorials com de poca veure. Ho dic perquè a vegades, total, que partint d'aquesta celebració, d'aquesta victòria de tot un col·lectiu de gent, sí que entraré en el tema de com ha treballat Iniciativa per Catalunya el que és la memòria democràtica, en el sentit d'explicar una mica quins documents hem trobat, com els hem treballat i quins trobem de recurs. En aquest sentit, nosaltres vam projectar dues polítiques. Una, el SUP és molt més que Iniciativa per Catalunya, és molt més que qualsevol de les sumes d'allò que queda, és sobretot un patrimoni públic del país. I per tant, el fons documental històric del PSU es va ingressar a l'Arxiu Nacional de Catalunya en dipòsit, perquè quedés treballat, que l'hem treballat nosaltres, i obert al públic d'una manera el més lliure possible. No? I el segon punt era quan ens van trucar, escolta, us arriba la primera tangada de documents de Salamanca. Quina va ser la nostra idea? Explicaré totes aquestes fases de rebuda de documents. Va ser no només rebrem els documents amb un sentit jurídic que són nostres, aquests documents eren de companys, sinó que d'alguna manera havíem de retornar la dignitat a la gent que sortia en aquests documents. En quin sentit? És a dir, com per exemple, després entraré més en el tema, però van entrar a la seu del PSU de Reus, els militars franquistes van replegar tots els papers, documents, llibres, tot, tots els documents. Quin era el procés? El procés era que aquests documents a sacs es portaven en una comissaria de Barcelona. En aquesta comissaria de Barcelona, gent de la Falange i de la Guàrdia Civil extenien els documents i només agafaven aquells on sortien noms i cognoms de persones. Separaven aquests amb la resta, feien pasta de paper i els militars feien el seu negoci. Llavors agafaven i amb trens, tonelades i tonelades de tots els partits polítics, s'enviaven cap a Salamanca aquests documents. I allà es feien les fitxes, una fitxa per cada militant o persona que creia en efecte de la República. Es van fer més de 3 milions de fitxes. Aquestes fitxes servien per passar a la Guàrdia Civil, a la policia i als jutges com a proves en els jutges militars. Què és el que vull dir amb això? Que ells van agafar uns fons d'arxiu que eren fruit de la creació d'un partit i de l'activitat d'uns homes i d'unes dones que volien recolzar la República, que la van defensar, i el van convertir en un fons d'arxiu de la repressió. És a dir, el van esguinçar absolutament tot per canviar-li la funció. Quina crec que és la nostra obligació com a hereus de tot això? És tornar-li a donar un valor, en certa manera, aquest arxiu, un valor civil, un altre cop. No desmuntar la seva estructura, perquè és important que per les generacions futures es vegi el que és un arxiu, l'estructura d'un arxiu de la repressió, però sí en quant a l'ús de la informació. I en aquest sentit, després
va saber el que s'ha fet des de l'àrea de memòria democràtica d'Iniciativa és un llistat de tots els militants i les militants del partit que apareixen en tots els documents, que en total són uns 26.000, perquè les famílies puguin tornar a recuperar, si volen, els documents dels seus companys, dels seus familiars, i tornar-li a donar un sentit digne al document i una mica tornar a fer-lo a fer nostre aquest arxiu. Aquesta ha estat la feina que, diguem-ne, des d'aquesta àrea de memòria hem intentat, perquè a través d'aquest estudi, d'aquest anàlisi, d'aquests llistats, també deixes una plataforma per als historiadors o per gent que vulgui accedir a la documentació molt més oberta. Llavors, el primer que us volia ensenyar és en quina fase ens trobem ara. La documentació de Salamanca va arribar en tres fases, diguem-ne. Una primera, el 2010, fruit també del govern del José Luis Rodríguez Zapatero i sobretot pel treball fet per la, per la vicepresidenta. Sí, perfecte. La de la Vega, que va ser gent molt sensible amb el tema de la memòria històrica i van obrir molt les portes als treballs, a les investigacions i al retorn dels documents. Per tant, una primera fundada de documents van ser els de la Generalitat de Catalunya, van arribar els documents, diguem-ne, de l'administració. Una segona ja va ser de privats i d'entitats, que va ser el 2012, identitats que podien ser tant ateneus llibertaris, com clubs d'esport, com clubs naturistes, com i gent privada, qualsevol afecte a la república, qualsevol persona afecta, doncs podien entrar a casa seva i agafar la seva documentació. I l'última arribada de documents ha estat aquesta del desembre del 2014, que ens ha arribat aquesta bandera, amb altres documents i llibres també del partit. Llavors, nosaltres el que fem quan s'arriba aquesta documentació que està dipositada a l'Arxiu Nacional, tenim dos llistats. Aquest és un dels llistats, ara l'ho vull dir, només un moment perquè veieu una mica la feina que es fa. No? Una mica és llistar absolutament per el gènere, home, dona, els noms i cognoms, la comarca, el topònim de la república, perquè ja sabeu que pobles van canviar de nom, diguem-ne que es va fer ús d'una toponímia laica, després la ciutat, la formació, perquè en aquest fons ens trobem gent de les Joventuts Socialistes Unificades de Catalunya, del PSUC, de la Unió Socialista de Catalunya, del Partit Comunista de Catalunya, també evidentment apuntem la gent que surti de la CNT o d'altres formacions, perquè tothom tingui constància. I després, si surt més informació, doncs el càrrec polític dintre del partit, la professió, el sector, etc. I llavors el que sí surt és aquest. Aquest és el codi del document. Diguem-ne que la gent ens pot demanar amb la caixa i tot, doncs la gent diu, ostres, jo sóc el net de tal persona, del Ramon Caron. Doncs llavors això el deixarem diverses vies obertes perquè la gent pugui accedir a demanar una còpia del document del familiar. I un cop, diguem-ne, vam acabar amb aquests llistats que presentem a Barcelona al setembre, també el que vam fer, que ja porta un any movent-se, és una exposició entorn als papers de Salamanca. Una mica ja dic en el sentit de no rebre només els documents, sinó treballar-los i poder comunicar bé el seu contingut. Llavors una mica parlarem, perquè aquí podríem anar, diguem-ne, per ciutat i mirar quants tenim de Reus, doncs és el que he fet, el que després us ensenyaré, us mostraré els documents que tenim. Llavors una mica per entrar així una mica el que ha estat des del 2011 una mica el treball. És a dir, com funcionava, que vam entendre era que quan parlem de la recuperació dels documents de Salamanca, que eren aquests documents on sortien, hem de parlar del sistema de repressió franquista.
que era un sistema de repressió, ja diu sistema perquè estava perfectament dissenyat, perfectament calculat, amb assessorament dels nazis alemanys. Per tant, a vegades molt sovint, quan la gent a vegades es mofa una mica de lo paletos que eren els guàrdies civils o no sé què, jo penso que ens hem de prendre molt en sèrio perquè van estar assajant un sistema de repressors que després, durant la Segona Guerra Mundial, els nazis van posar també en pràctica els països que anaven invadint i que no eren poca broma. Llavors, en què consistia? O sigui, ells conforme anaven avançant i anaven conquerint la zona republicana, abans d'entrar en un poble ells sempre entraven amb tres cossos repressors. Un era el militar, el pròpiament militar, un altre que li deien d'informació, que anava directament a buscar els papers i tal, i un altre que era de telecomunicacions, anaven a les ràdios, als diaris, etc. Un s'encarregava, el militar i el polític, de connectar amb la gent de la falange de cadascun dels pobles que anaven entrant, i començaven a preparar les primeres batudes de persones i sobretot l'organització d'allò que es va dir la causa general, que era implicar tota la població en el sistema repressor. Com ho feien això? Jo he estat mirant, per sort o desgràcia, per sort com a historiador, com a desgràcia, com a persona, perquè fa molt de mal, i tinc molts documents de la causa general. Estava veient el de Vegas del Baix Llobregat, mireu, doncs, centenars i centenars de fitxes, de visites, un per un a cada veí, i preguntant-li al veí pels altres veïns amb la delació. Això què significa? Això és ben, després ho podem realment comprovar, que els nazis també ho van posar molt en pràctica, era la manera d'involucrar tothom en el terror, perquè tothom se sentís culpable. És en el moment en què en un poble i estan demanant pel seu veí, segurament, i a més jo ho sé, perquè surt als documents, la majoria dels veïns es caquegen de no dir res a l'altre veí. Però és que al final, amb dues persones amb botes negres davant, algú has de dir d'algú que tothom sap que era de la UGT o que era de la CGT. I tothom acaba dient, doncs, bueno, aquest silenci dels 40 anys, aquest silenci que encara dura, forma part d'aquestes vergonyes, que la gent sent encara per haver format part, sense voler, d'un cos repressor absolutament endemoniat. No? Llavors, a part d'aquest cos, sí que entraven nosaltres, que amb informació de la gent que tenien de dins dels pobles, posem el cas de Reus, abans d'entrar les tropes aquí, doncs la gent feixista o franquista de Reus, ja havien passat un seguit de 9 milions de persones, d'entitats, d'ateneus, de clubs esportius, de clubs excursionistes, de gent de llocs on es parlava català, etc. Evidentment, de tots els mestres del poble, això sempre sortia. Llavors, un cop entraven, anaven directament a saquejar aquests llocs a punta de pistola. I, per tant, era un sistema perfectament organitzat. Com us he explicat abans, quan tenien els documents, els enviaven a Barcelona, que remuntaven. Hi havia unes instal·lacions immenses amb gent de la falange i guàrdies civils. Allà seleccionaven aquest document i els enviaven amb trenes a la banda. Llavors, evidentment, el SUP i la JCU era una de les seves dèries. Tenien diverses dèries, els falangistes i els franquistes, perquè tota aquesta gent una mica obtusa i absolutista de cap, són gent que es mou per dèries. Tot i que això no significa que siguin idiotes, al contrari, a vegades. Però tenien diverses. La CNT els hi cremava la pell i els van passar molts pel paredor perquè era gent exaltada, que es deien exaltada i pornogràfica políticament parlant. Però què els molestava del SUC també? La seva capacitat d'organització i resistència. És a dir, ells sabien que un cop de martell a la CNT, diguem-ne que el martell alçat podria caure a terra, però que el SUC, en definitiva, tenia una capacitat d'organització que els feia realment moltíssima por. Llavors, era un dels partits, hi ha unes llistes de cap on hem d'anar, no? Deien literatura pornogràfica, literatura separatista, temes rojos, temes masònicos, PSUC subratllat dos cops, CNT subratllat dos cops, Pou Vidal un cop, perquè ja sabien que estaven a la baixa. I llavors tenien claríssimament informes de com anava el front de l'exili, quanta gent estava marxant, quina velocitat havia d'agafar el sistema repressor per anar trobant el màxim de documentació de gent possible. Llavors,
les tipologies, no? Per allò vaig una mica ràpid perquè tenim... Evidentment, quines tipologies trobem en els documents que ens retornen? Totes aquelles que contenen noms, molts noms de persones. Les altres els expliquen, com he dit abans, els carnets del partit. Informes i biografies de militants, que són uns informes que quan una persona o un camarada vol entrar al partit necessita de la veu de dos més per presentar-lo a l'agrupació. Llavors han de fer un escrit i per què vols militar i d'on vens i quins objectius tens a la vida. I ets una persona moralment, bueno, era de l'època, no? I anava signat per dos companys que l'avalaven. Per tant, són documents increïbles perquè surten molts altres noms. Per tant, eren bombonets pels franquistes perquè qui més coneixes del partit i vinga a posar noms, no? Però... I un altre detallet que se'ns oblida i és que el SUC va ser una de les primeres entitats a Catalunya que va introduir la fotografia carnet per fer més eficaç l'organització. Imagineu, perquè mireu, quan surt un nom i no surt una foto, però en el moment en què estava pujant la fotografia i a sobre posaves la cara del militant o de la militant, doncs això realment va ser, bueno, clar, no podíem pensar en capítols futuribles, però realment hi ha molts carnets amb la fotografia. En altres partits polítics com Esquerra no passa, i que el suport es va avançar a l'avantguarda de la fotografia. Veieu, aquí tenim un. És el cas d'un militant, trobem documentació d'uns 800 punts geogràfics. Aquí tenia posat 10.000 militants perquè era la primera remesa de documents. Ara estarem parlant d'entorn a 24.000 militants que tenim relacionats. Aquest és el típic carnet. Quins altres documents? Doncs documents de us convoquem a reunions o d'actes de reunions on surten. Han participat a la reunió tantes persones, noms, cognoms i amb adreces moltes vegades, perquè moltes vegades conservaven com el rebut conforme el militant havia rebut la convocatòria perquè estaven tots molt controlats. Doncs totes les adreces, tots els noms... Això va ser un drama per moltíssima gent que sense delictes de sang molts no s'esperaven. Molts deien, jo tampoc he fet res de dolent, potser doncs, em foten un parell de galetes, però no. I realment no calculaven el nivell de repressió i la crueltat en la que va actuar el franquisme, entre altres coses perquè era un dels titulars o de les novetats dels nous sistemes de repressió del segle XX, que era si casquem a la societat civil, és a dir, anem més enllà del que és l'àrea militar d'una confrontació i anem a sac per la societat civil. Això té un retorn en por que garanteix molt que els règims totalitaris aguantin. Això va començar amb Guernica i després, doncs, obertament a Badajoz, quan anem a Badajoz, doncs, van matar 3.000 persones. Per què a la plaça de Toros de Badajoz? Perquè això corria com la pòrpura. I això sabien, ostres, això deixava la gent general, perquè no era costum, diguem-ne. Va ser una cosa que després sí que vam veure durant la Segona Guerra Mundial a Sac, però que de la Primera Guerra Mundial i d'altres confrontacions s'havien mantingut entre línies militars. Doncs, informes del partit... Adreces i adreces de... Una mica perquè veieu sempre les tipologies... Revista del partit on s'hi sortia qui era l'editor, qui la publicava, etcètera, etcètera. Aquesta és la de Joc de Segur. Realment fascinant treballar amb tots aquests fons, perquè porto 4 anys treballant, però al final és bastant depriment, jo us ho haig de dir, perquè al final estàs document darrere document, amb llistat de persones, subratllades en vermell, amb alguna tan morta al front, altres aquest ja l'hem agafat. És a dir, quan estava treballant molt en aquests documents, em van trucar d'Arxivers Sense Fronteres per participar en els documents de la repressió contra de l'Argentina i vaig dir que no, perquè ja estava com saturat. Sí, perquè és molt dolorós, al final veus noms i cognoms, i per això una mica el que vols és humanitzar una mica aquestes persones un altre cop, no? Llavors, anem a veure... A
aquí teniu la llista que he preparat, que això quedarà aquí, quedarà penjat a la gent, als companys i companyes de Reus. El primer que he fet és una llista ordenada de A a Z perquè, perquè els familiars puguin trobar aquest document, doncs de la família Alberic, de l'Ariño, del Vadell, del Ballester, del Balcell, del Blanquer, de Tarallana, Comenja, Crolls, Dardec, jo no sóc del país vostre, no sé si són molt coneguts o no. Espasa, Estrems, Fernández, Ferrer, Fuster, Janem, Güell, Llop, Llurba, Magraner, Magraner, Mestres, Nadal, Vidal... O sigui, tota aquesta gent, d'alguna manera, el Ricard, el Roc, el Segarra, el Santiago, el Soler, són la gent que disposem de documents, que poden aparèixer en aquests noms de Reus. És cert que a l'octubre presentarem tota la llista dels i de les militants del Baix Camp, perquè jo crec que des de Reus es pot fer una política també d'intentar trobar els familiars perquè tenim còpia dels documents. Sorprèn una mica la falta, no us explicaré el perquè, la poca quantitat de dones que apareixen a la llista. Jo crec que pel que van poder arremblar els franquistes, d'alguna manera eren documents de la primera fase del PSU del 36, i per tant molts d'ells eren militants que venien de la Unió Socialista o dels partits precedents i per tant partits de mascles del 19, vull dir que mentalitat una mica de que les reunions anaven als homes, que els militants eren els homes, i això canvia radicalment quan la Joventut Socialista Unificada entra en acció i incorpora moltíssimes dones que volen capgirar tot això. És a dir, la gent gran que milita en partits republicans o d'esquerra encara, i és lògic i és normal, doncs tenen, bueno, per ells és una estructura d'homes, la del partit polític i la d'implicar-se en política, i en canvi hi ha tota una joventut, tant a la CNT com al PSU, a la qual la dona reclama un paper claríssim i molt actiu. I per tant, el 90% d'aquests documents són del 36, de principis, i per tant, si estic convençut que si agafessin una llista de gent de la JUC, PSU o del SUC del 37-38, la paritat com a mínim seria 30-70. I si és només de la JSU, inclús més. Perquè a més en aquestes reunions d'actes, no de Reus, però hi ha reunions del barri de Gràcia de Barcelona on hi ha revoltes de dones, perquè els marits, hi ha alguns militants homes que diuen per què no esteu a casa, què feu aquí? Però a la cuina, tal qual. Llavors les joves fan una denúncia al comitè central i en escolta, això s'ha d'acabar. Què significa? Que les dones no podem estar aquí a les 10 de la nit i tal. Però hi ha diversos documents que ja parlen d'una actitud, però que també hi ha una confrontació generacional, ho hem d'entendre així. Per tant, sempre que es presenten fragments de grups de documents com aquests i tal, sempre alarma, no, d'aquí no es poden extreure estadístiques. Això forma part d'un robatori franquista, d'un determinat racó del local del sud i d'aquí no es pot extrapolar ni el nombre de militants ni aquells segurs que aquests eren molt per si. Això és segur. Llavors, quins documents podeu recuperar? No? Hi ha documents senzillers, diguem-ne, hi ha més sosos, com acostuma a passar, no? Documents. Jo crec que en definitiva per un historiador ens torna una mica boig això, perquè el tenir un sentit aquest arxiu de la repressió té molt poc filat històric, té molt poc, no hi ha sèries completes, l'únic que hi ha són documents que tenen noms, i per tant has de treballar molt bé els documents per intentar extrapolar una informació una mica completa. Llavors tant ens podem trobar documents primer de la Unió Socialista de Catalunya, que és una secció que és molt potent a Reus, i quin document o quins documents trobo interessants de la Unió Socialista de Catalunya? Aquell document en el que manifesten aquest debat que hi ha a la Unió Socialista entre un sector que tiraria més a debatre amb Esquerra Republicana o amb els altres republicans i un altre que apostaria més per una unitat de Front Popular. Llavors hi ha un document que informa a la direcció de Barcelona dient, mira, comunico que hi ha un sector que vol una reunió amb l'Ateneu Republicà, llavors penso que denota molt bé un debat que va haver-hi amb els pobles de Catalunya entorn a gent
de tradició republicana, com era la Unió Socialista de Catalunya, però també marxista d'alguna manera, doncs què fem? Entrecantem cap al Front Popular, entrecantem... Trobo que és molt raonable, en el que era el cos ideològic de la Unió Socialista de Catalunya. Veus? Aquest seria, no? Aquest és el Josep Requesens i Mercader, de Reus del 35. El vinent dijous dia 14 està convocada a la Casa del Poble una assemblea general per tal d'acordar la seva futura posició política, discutint-se d'efecte una proposició d'ingrés a la Unió Republicana. És una mica, jo penso que en la mentalitat de la gent d'esquerra i profundament demòcrata i en un joc parlamentari com era la Unió Socialista de Catalunya i que a més s'havia presentat amb Esquerra a les eleccions, també hi havia un greu, o sigui, un fort debat de si entrar en un Front Popular en partits marxistes i tal, i per tant, fins això, devia ser un mal de cap important per a ells. Veieu, ja aquí perquè no tenim prou temps per entrar, però quan un entra en aquests documents, com jo he entrat a centenars i centenars, es detecta molt bé tota una generació de la política que ve del 19, del segle XIX, i aquesta nova generació d'avantguarda, que són els joves dels anys 30, no? No tenen res a veure, diguem-ne, que quallen, diguem-ne, amb la lluita per la democràcia i la república, però anímicament són gent de dos mons bastant diferents, no? I la gent gran, no? Això mateix com tanquen la carta, no? És tant com sempre vostre del socialisme, doncs això és d'una persona amb una erudició, és un home d'Ateneu, és un home, diguem-ne, i en canvi et trobes moltes cartes d'aquest tipus de la JCU, doncs ja que, diguem-ne, que la manera de parlar, d'escriure, d'expressar-se és molt més, diguem-ne, una visió molt més, no diria soviètica, en el sentit futurista, no? De menjar-se el món. Quins documents? Aquest el Balcells i Pellicer. Aquests són documents de partit en el qual surten els noms, es convoquen a reunions, i aquests tampoc li donaria massa, aniria més al gra si us fem-ho una mica, perquè si no... Aquí surt també es convoquen un acte perquè per moviments, diguem-ne, revoltes obreres de la ciutat han tancat totes les seus del partit i els Ateneus i per tant el que es fa és anul·lar un acte. Però jo dic que són documents molt fragmentaris, les hauries de treballar molt amb la ministra i cada molt perquè realment la majoria dels fons que van robar de Reus als franquistes van acabar sent pastat a Reus, això és irrecuperable. Però hi ha un que m'agrada molt, a veure si surt, espero que surti després. I dic que també conservem i relacionem exactament igual que els altres, de l'afiliació militar, diguem-ne, en aquest cas és un noi jove de Reus, però que és de la CNT. Un dels altres aspectes que descobreixes quan mires, treballes molt la documentació de la Guerra Civil i dels anys 36 al 39 és que molt joves del PSU eren de la CNT també. Vull dir que aquesta història que se'ns ven més endavant, sigui per part de qui sigui, també, doncs l'hauríem de posar en dubte. És a dir, molts joves es fan del PSU, però resulta que la seva fàbrica, els col·legues que es mouen bé en el sindicalisme són de la CNT i ells són de la CNT. Inclús en documents des del Comitè Central del PSU el 38 i en això no pot ser, ens arriba molta gent al carrer del PSU que també és de la CNT. Heu de dir que no és possible, però el tarannà de la gent i dels pobles i dels barris és que si funciona bé la CNT a l'empresa del vidre on estàs treballant no és totalment compatible amb ser del PSU. I així és com va viure moltíssima gent de la Guerra Civil, tot i les pressions de les direccions, sigui un X partit o X sindicat. I no us parlo d'un document, us parlo de centenars i centenars de fitxes amb doble afiliació de SUC-CNT.
i en aquest cas segurament aquest noi era de la CNT, però aquesta media filiació militar es recollia a la JCU, per tant, com a mínim tenia molt bona relació amb la JCU. Aquí una altra, evidentment aquesta informació la passarem a la CNT perquè faci arribar aquests documents als seus militants, aquest des de la UGT. Si us fixeu, aquest noi de Reus, aquests nois, en aquest Pepito cas... Pepito posa. Sí, Pepito. Pepito Florencio Martínez. Bueno, aquest noi eren aquests nois que estaven a Barcelona, s'anaven al grup, que allà feia la talla, allò que fèiem... Jo era perquè vaig ser objector, però encara vaig haver fet una cua per fer la talla militar i tal. Doncs evidentment allà anava gent de tot Catalunya, es feia la talla i tal, i llavors treien aquestes pizzas. Com veieu, el Casal Nacional, això era la seu central del PSU que tenien lligada al quartier del grup de Barcelona. Aquest document és el 32. Llavors, aquest és molt bonic perquè aquest des de principis del just quan es constitueix el Partit Socialista Unificat de Catalunya, el Radi de Reus, i és bonic perquè el partit encara no té un grafisme concret, ells diguem-ne que agafen, trobo que és molt bonic aquest disseny, és molt dels anys 30, i fan un disseny pel Radi de Reus. Després canviarà perquè el partit intenta que tothom tingui la mateixa línia de disseny i tal. Llavors, aquest document que el podríem considerar constitutiu del PSU de Reus és la primera circular que el banquer des de la Unió Socialista envia als joves i a les joves de Reus i ja podeu recollir el nou carnet del nou partit. I per tant és bonic perquè diguem-ne que és l'últim document de la Unió Socialista de Catalunya i el primer del PSU de Reus. No? I llavors escriu evidentment a tots, els del PSOE, els del Partit Comunista de Catalunya i els de la Unió Socialista. Llavors aquí surt un dels documents del Casal del Tarruenya de la Joventut Socialista Unificada de Catalunya de Reus, així es deia el Casal Carreu de la JSU. Surt el telèfon, hauríem a partir del telèfon podríem trobar l'adreça exacta, però això ja requereix una certa investigació. Aquest és un document molt bonic perquè és del Partit Socialista Unificat. També un altre detall perquè mira, al final com un historiador és arxiver també i mires milers i milers de documents. Al final la repetició et fa caure en temes curiosos. I era com el, diguem-ne, que el PSU sempre va ser el PSU. Ningú li deia PSU i el PSU de Catalunya era el PSU. Inclús molts documents al principi són PSU i tatxa en Catalunya. Per què? Perquè és tan evident que apareix des d'aquí. O sigui, encara hi ha un sentit de viure tan nacional que això de posar Catalunya és, com per ells és sobre. I molts documents, veus com van tancar la sèrie, diuen el PSU és el PSU. I això te n'adones mirant molts documents que al principi et sorprenen i mireu que aquí posa Partit Socialista Unificat. No? I aquest és del Comitè Central de Milícies Antifeixistes d'un altre jove, el Damián Pérez de Reus, que diguem-ne que es va alistar, que va a la lleva de les milícies antifeixistes. Després, aquest és com si diguéssim un rebut, és el que ells feien servir per cobrar el subsidi com a soldat. Normalment, que va molt bé pels historiadors, el noi, el jove està al front i va la seva nòvia, la seva mare, llavors està bé perquè tens també la filiació de germans, de mares, de fills que demanen recollir els diners dels soldats. Desgraciadament, en aquest cas Reus, per sort no, però hi ha centenars i centenars que al final posen mort al front. No? Al final ja et diuen que és l'últim rebut perquè el teu fill doncs, no mor al front. Et diuen per sort on t'ha mort i quin dia, cosa que també bueno, pels historiadors i per la família, suposo que en certa manera després de la notícia dolenta, doncs, bueno, és una informació que tenien de més. No? Llavors venen els carnets, que n'hi ha molts de Reus, del Partit Socialista Unificat de Catalunya. Aquesta és la cara coberta, diguem-ne, del carnet. Una de les preguntes que es fa a tothom sempre és com és que els franquistes van arribar i es van trobar això al local.
Mira, no ho sé, perquè es repeteixen tants pobles de Catalunya i tants pobles que inclús havien tingut dies, perquè hi ha llocs que són com molt ràpids, l'entrada dels franquistes, però és que jo m'hi trobo amb informes del 36 que ja parlen de la bestia, de la brutalitat dels franquistes al sud d'Espanya. Guàrdies, a veure, certa informació tenen que aquesta gent és bastant malvada. I no sé per quina raó, jo no ho sé explicar, no sé si hi ha una certa ingenuïtat, hi ha una certa... Potser ja dic que el mecanisme de repressió franquista és bastant contemporani, potser hi ha una molta sorpresa de que amb aquests carnets poguessin arribar a posseguir cada aquests carnets a gent. No ho sé, però jo us dic que com a mínim tenim documentació de 400 agrupacions del sud, inclús diria més, i abans ho comentava, la documentació del comitè central del PSU que estava a la Pedrera, al Passeig de Gràcia, que és la Gaudí, no la troben sencera, que dius, com és possible que la Comorera i aquesta gent deixessin l'edifici sense com a mínim deixar en vista. I em sap greu per Gaudí, però al final l'ausència d'una guerra, d'una repressió, com a mínim, jo, a veure, em poso en el seu lloc com a dirigents de partits polítics, o tens temps d'endur-te tot i de dir als joves del partit que ho agafin amb sacs, o algú que té allò, i un dau, jo no ho sé, però a veure, que no, el que resulta criticable com a mínim és que les pitxes i molts dels documents del Comitè Central estiguessin allà, perquè amb això van fer una verdadera crida de militants. Igual que això, el casal del partit de Sant Andreu, el casal del partit de Sant Gervasi i Barcelona, el de Vegas, el de Sant Feliu de Llobregat, que Reus en poquíssim documents. Jo crec que va ser com un racó que vam trobar. O jo que sé, una bossa, perquè realment trobem 200 documents, però no són tampoc allò... No trobes sèries de documents com en altres agrupacions. Per tant, potser va ser un descuit, potser, bueno, jo crec que per això està la història, els historiadors, i això simplement com a arxiver jo ho deixo a la palestra o ho deixem a la palestra perquè la gent no ho pugui estudiar. Llavors, aquests dos puntos... Llavors aquí sí que trobaríem, veieu, el nom del militar, Matías Vallès, del Radi de Reus, i aquí podríem trobar moltíssims militants. Eugènia Valero, el Joaquim Valent, és a dir, la gent d'aquella llista, molts d'aquests, doncs, tenen aquí els seus carnets, que evidentment estan a disposició dels familiars per si es volen fer còpies o, de, o que quedi còpia a qualsevol institut d'estudis de la Unitat de la Marca o de la Jornada. La Paquita Segarra. Clar, jo quan vaig fer ara que llista la meva família de Sant Feliu de Codines, quan vaig fer els del meu poble coneixia els cognoms i tal, d'aquí no, no sé si són cognoms. Segarra Esteve, de Liceu. Joan Santiago. Llavors, en acabar, jo sapigueu que això, a l'octubre quedarà obert via Arxiu Nacional de Catalunya i via Iniciativa per Catalunya i la Fundació Nous Horitzons, però evidentment el que és de Reus i del Baix Camp, ara ja es quedarà aquest document de Reus aquí perquè podeu consultar o demanar còpia, que la còpia trigaré un dia a passar-vos una còpia de qualitat, i a partir de l'octubre de tota la comarca. I si us voleu fer capdavanters de totes les terres de Tarragona, doncs també es pot fer des de Reus, perquè realment sou els primers que heu tingut interès. Doncs, si voleu que des d'aquí es centralitzi el treball aquest, doncs ho fem també. Podem deixar-ho a la prospecta de dalt. Sí. I llavors només per dos últims documents, que són molt, molt curiosos, que són aquest. Aquest és un document d'aquests confidencials de l'organització del partit, d'aquella organització que realment era molt dura per la guerra per qüestions d'espionatge, de control i tal, la qual demanen des de Tarragona,
demanen si dos companys de Reus són de filla o no. Eh? I llavors l'informe que envien és sí, el Salvador Torrell i el Josep Ferrer, l'Eulàlia i el Josep Ferrer. Llavors diuen els dos són de filla, però sobretot hi ha un que és aquest, Salvador Torrell, que és, sí, que és publicista i que aquest és un company que ha totes totes. Llavors, en certa manera és una llàstima haver estat tants anys sense, sense aquests documents i molts més que falten, perquè és allò que diem, una guerra provoca, va provocar la victòria franquista, 40 anys de silencis, i els silencis que signifiquen? Jo dic que és això, l'altre diu que és allò, aquest era un no sé què, aquest... Quan els documents es verifiquen al final molt sovint la veritat de les persones, o per a mi és una prova més, no? I realment sense aquests documents en molts pobles ha quedat molta gent desatesa en quant a poder defensar doncs, el seu criteri respecte al seu familiar, respecte sobretot per part dels perdedors. No? I veient aquest document, doncs, bueno, jo penso que tenen un punt que aquest document, devien ser aquests documents doncs, per agafar-se, perquè com l'organització d'un partit de tradició comunista organitzava i controlava i per tant, però també és veritat que això verifica que aquestes dues persones eren segur que eren bons companys. Que no s'ha de dir. I l'altre és una mica el contrari. L'altre, una mica, és que els hi demanen si coneixen aquests nois de Reus que, diguem-ne, que no han tornat a l'exèrcit, és a dir, que se les han pirat. I no ho dic com a historiador, m'agradaria suposar que va ser perquè volíem viure tranquils i ser joves i una mica pacifistes. M'agradaria pensar això, que segurament que eren molt joves en aquella època, però aquests no van tornar al prom, el diòstic, però això es presenta molt malament. D'aquí no tornem a defensar res, ni àcid ni res. I, bueno, els demanen el seu bisbe al poble i no sé què. Entenc que els pobles, per molts documents que he vist, també hi havia molta transversalitat en quant a mala gent, hi havia molts pobles que serien 15 anys emboscats i no denunciaven, i això quedava molt en el rotllo dels pobles, però en tot cas és com una mica el contradocument de l'altre, Vull dir, perquè veieu que quan en una situació de guerra la documentació també té una funció, exerceix un paper molt de control sobre les persones, per desgràcia. És el que és. Llavors, a veure, una mica jo em podria estendre molt més. Jo crec que el primer que hem de fer és celebrar això, celebrar que tenim... Ara diré la bandera. Sí, tenim a celebrar que hem recuperat aquests documents, que ha estat una lluita unitària, que els tenim aquí, que a més, com a mínim, per part del SUC i per tant d'iniciativa, però molt més enllà d'iniciativa, per part del SUC, hem fet sempre una política que això quedi molt oberta a tothom, perquè a l'Arxiu Nacional està tot, penjarem els documents també als originals per internet perquè la gent hi pugui accedir, perquè es tracta d'això. I, per últim, la bandera, que figurava cap, però la bandera en sabem per poc. L'únic que és extraordinària. Per què és extraordinària? Perquè quan fan aquest arxiu de Salamanca, que volen són noms i cognoms. I per tant, quan arribaven banderes o arribaven revistes i això tal, que feien era cremar-ho o fer pasta de paper. Per tant, de tots els milers i milers de documents que han tornat, de tots els fons de partits polítics i de persones, només hi ha constància de tres banderes, en principi. I per tant, és allò que passa a la vida de casual, que va saltant doncs, per factors de casualitat i de sort, que tenim una bandera que, a més, més que una bandera, perquè la bandera és el suport, és una convocatòria d'una reunió. Això hauria pogut estar, o hauria d'estar escrit en paper o en carta, o en... i es van aprofitar una tela vermella, suposo que per fer, bueno, per fer una pancarta, per posar fora del local, era com la gent es comunicava molt per pregó i per cartells fora del local on es celebraven els actes, per dir, mireu, farem aquest acte, farem aquesta, aquest comitè. Penso que s'ha conservat extraordinàriament bé. M'encantaria com a historiador anar cap enrere per fer un documental d'aquesta bandera, perquè penso que no només s'ha conservat molt bé, sinó que està fet amb molta gràcia, amb sentit de l'ordre, amb sentit de la informació i amb una certa artisticitat. M'agradaria aquesta color plata d'on no em deia on s'hi surt. O sigui, jo penso que un Albert Soler d'aquest documentalista
li podré proposar un dia d'aquests, a veure si vol fer un documental, perquè arribaríem al final a uns joves que pinten i que estan il·lusionats amb la defensa de la República i que mai haguessin sospitat com va acabar tot, per desgràcia. I que, en tot cas, per tots ells i totes elles estem aquí per celebrar això, que tenim els documents per tornar a posar els seus noms i cognoms i que els familiars ho recuperin. I moltes gràcies. Qualsevol cosa, l'àrea de memòria democràtica de l'iniciativa està oberta a treballar amb qui sigui, amb altres entitats, per poder fer el relat d'aquest país. Sí, m'ho deu dir, tots els documents que no s'han de fer en català. El tema de la llengua. En aquell moment és evident que només hi ha hagut a Catalunya una immigració potent, que és la murciana i la d'Almeria, que arriba pel final del 29, i per tant està molt focalitzada en un principi a Barcelona. Per tant, quan tu agafes els documents d'arreu de qualsevol poble, inclús de Barcelona, i sobretot el PSU, perquè la CNT sí que entrava més en el castellà, tot està escrit en català. Quin és el motiu per què està escrit en castellà? Perquè aquí hi ha soldats, diguem-ne, que hi ha que venen del front d'Aragó, d'Andalusia, de València, i per això, evidentment, són companys de lluita, són companys republicans, i per tant, per un cartell que pugui llegir tothom, i ho fan des de l'absoluta normalitat que la seva llengua, i en la llengua en la que pensen és el català, però evidentment el que tenen molt clar és que estan tots junts en la mateixa lluita i la fan castellà. Té aquest sentit perquè després cap document ni publicació de la preu es fa en castellà perquè la gent no giraria, senzillament, no sabia, perquè és com allò de si li digués amb una buenas noches, doncs segurament ni giraria en un fill, però el mateix, i ho fan en castellà per una cosa de respecte de l'educació i de ser bons camarades amb aquells que han vingut destrossats per això, doncs, de... Moltes gràcies. Explicant les coses, sense desmereixer la feina que has fet, el company, primer el company. Però els comunistes creiem que honradament, no, com a mínim, no tindríem que utilitzar els símptomes dels d'aquí, van suposar, qui va enterrar, ben enterrat, perquè de comunistes n'hi ha tot a Catalunya. El que passa que no estem dins d'inicient de Catalunya. Després, un altre aclariment. El llistà, per exemple, el meu pare no hi era, no hi és, perquè en aquella època estava lluita. Una altra cosa, el SUC sí que retirava el material, perquè la meva mare va ser una de les biòmiques fondriàries, que anava de ciutat per ciutat a recollir material i cremar el que era el que tenien per cremar i endur-se el que no podien endur. Val, mira, començo pel final. La prova és aquesta, és a dir, jo estic convençut que molts companys i camarades van intentar fer desaparèixer o van cremar, però hi ha desenes de milers de documents trobats al suport del partit. Per tant, una cosa no treu l'altra. Jo no he dit, jo em pregunto perquè i en la història oral i en altres temes per intentar tancar aquesta història de com és que es van trobar tants documents. Estic convençut, i a més ho sé també per documents, hi ha organitzacions com la de Molins de Rei, doncs, que van fer desaparèixer els documents. Però en tot cas no va ser suficient ni estaven ben organitzats perquè es van deixar molts documents a tot arreu. Respecte a la primera puntualització, respectar-te, vull dir, escolta, jo de tota la vida, treballo com a historiador i quan treballo com a arxiver del PSU, treballo amb una visió molt ampla. És a dir, i jo quan dic iniciatives pel carrer que tinc ara, no tinc cap mena de ganes de fer ni propaganda ni res. Jo he estat, mentre he estat militant d'iniciativa, he estat l'arxiver del Gregorio López Raimundo, que estava al Subviu,
i m'ha vingut tota la gent del PSC i jo, diguem-ne que per mi el Port del Suc és el Port de tots. Absolutament de tots. Però és innegable que des de la meva feina i de la Fundació, des d'Iniciatives de Treballar, moltíssim, no és una cosa... No... I per això t'he dit, per què vam decidir entregar la documentació a l'Arxiu Nacional de Catalunya? Perquè és un patrimoni que superà molt, vull dir, de l'Iniciativa. I per tant forma part de la cultura d'un poble, de la cultura nostra. I per tant, jo quan dic Iniciativa, senzillament és el meu càrrec d'ara. Però ja et dic que entenc el teu disgust, tu podries entendre el meu si et digués perquè crec que està bé que el suc estigui hivernat. Això cadascú té les seves... Això podríem anar tu i jo a fer una copa i discutiríem, però és una altra història. Jo penso, jo el respecto moltíssim, però això em sembla respecte a tots. Cadascú té la seva història. Què vol dir? IC. Internacional Comunista. El text diu PSU de Catalunya. Ràdio Reus, no la Ràdio Reus, és la presidenta se convoca a la conferencia de radio el próximo martes 15 a las 10 de noche para discutir el orden del día siguiente. Primero, informe al comité y discusión del mismo. Segundo, nombramiento de comisión que estudiará el futuro comité y que ha de ser elegido en la próxima conferencia. Después ya la falta del martel y los ciclos de gente de la decisión como esta. Radio Vero, sí, el radi era, diguem-ne que arreu, era de la ciutat de Reus, perquè després tenien la comarcal, el radi comarcal del Baix Camp. Doncs aquest radi de Reus, dins del radi de Reus estava les cèl·lules d'empresa i de barri. Llavors, quan deien radi de Reus, era convocaven a totes les cèl·lules o d'empresa o de barri. Però no era de poble. No, perquè llavors ja parlen, que això és la documentació que presentarem a l'octubre, parlant de la comarcal o del ràdio del Baix Camp. És un drap vell per anunciar un acte. Passa que té la forma de bandera. De pancarta, però amb un suport de fil. No és un suport de paper, que no sabés que hagués d'estudir. No és un problema. I una bandera, per fer-ho. Com hem dit, aquesta llista de documentació aquesta estarà disponible a la roda de l'Arquitecte, per tant que qualsevol persona pugui mirar, doncs si surt aquesta llista de militants, en el qual hi ha els carnets, i la documentació aquesta referent al radi Reus del PSU. Però al setembre tancarem la llista inclús de Reus, vull dir que si no surten a les persones, espereu que al setembre que sortirà una segona llista. Moltes gràcies, doctor.